Ara fa 30 anys que començà una relació d'esconsell amb un ofici, l'ofici de marger, i una tècnica, la tècnica de pren en sec. Però la història ve d'una mica abans, ve d'una escola taller que se va crear a Sóller. Estava en un moment molt particular, hi havia molt d'atur juvenil. L'ofici de marger era gent major, estava en perill de desaparició, tant l'ofici com la tècnica, i hi havia un camí, el camí del Barranc de Mineràs, que s'estava degradant, hi havia una demanda veïnal de restaurar-lo. A partir d'aquí va sortir la idea d'una escola taller. Tenia 50 anys quan jo hi vaig anar a l'escola. Tot això ho va remenar en Gori i va cedir el seu mestre a l'escola. I en Jaume, com qui me coneixia, Xesc, que vine a l'escola. Xesc, que jo ja sabia d'unes d'alumnes. Els hi feia un arrosset cada mes. I n'hi havia qualcun que no havia menjat un plat de calent entre aquest mes, per dalt, el mestre Xesc. I tenia tres ninetes. I volíem fer feina sempre amb jo. Feineres, no? I a l'escola, tu saps, que varen tenir bo i xerec. N'hi va haver de bons, n'hi va haver lots que tot d'una varen aprendre. Hi ha lots que ni a martellades. Ja tenia molta paciència. I ja no anava de picar escalons. Dic, no, i dona no haurà de picar escalons. Li vaig fer picar escalons 2 anys. 2 anys. Me mirava com el farol, però picava els colons. Crida que et seu, això. Dic, ara vinc aquí. Aquí posaràs fredes. Jo te parlaré, però no em diré res, no? Si no ho fas bé, no em posaràs por de fredes. No. Ja quan deu, si va estar al tanto, i el va acabar bé. No la poden molt llocs, no? Perquè Guillem, i tu també empleus aquest sistema? És qui no obeïa o no en treia profit, eres qui feia les feines més... Hombre, jo mirava de repartir-ho perquè no se queixassin. Però era un poc jo... Tu també, eh? També, sí, també era dur damunt la deixona. Va dir, jo me'n vaig perquè no hi ha manera de dir, posa-t'hi, jo t'ajudaré. A fer les cantoneres, que van faltar escaire. Li vaig començar a fer cantoneres, quantes escaire, les hi col·locava i el anava tirant. Intentaven compaginar un poc de tot, fer un poc de tot. Però sí que se la va presa. Un marger que no sap adobar una pedra ben adobada ja no farà la següent passa. És a dir, per molt que diguin, un bon marger que no sap adobar, per molt que els hi diguin, li hi donin ben adobades que no sigui el que els adoba, no arribarà a ser un fenomen. Ja de saber, hauríem de pegar el cop, s'ha de col·locar, s'ha creat de pegar aquell cop, i si no adobat pedra saps que pot rompre, segon cop li peguis, per rompre el cantó. Jo crec que... Llavors el que va passar també és que vàrem passar de ser cursors de 2 anys de formació, que és el que feien nosaltres com a alumnes, i se podia perdre més temps. I llavors ja vàrem passar a només d'un any. Tallers. Amb la qual no hi havia temps. Tallers, ja no hi havia tant de temps, no podies tenir a la gent tanta estona fent de... davant la pedra, que és la feina, que és la base de l'ofici. Tot és bàsic, o sigui, arreglar, posar i treballar. Perquè treballar, també per ell que no, però també és bàsic. Fonamental, és a dir... Si el trobes malament, ja pot estar sempre ben arreglada... A dins el procés de construcció del marge, que no te pot votar, no pot llevar importància a una part, no, perquè això, quedarà coix. Hi havia gent que se ficava una escola taller a veure, ostres, això què és? Això és molt guapo, això és molt bucòlic. Per cobrar, per cobrar. També, feina en el camp, tal. Llavors, quan ho tocaven la veritat, escolta, això... Per què us hi ficàreu vosaltres, com alumnes, a l'escola? Jo amb aquest objectiu, jo tenia clar que volia ser marger. El meu objectiu era aprendre l'ofici. Jo que ara no sabia ni on m'hi ficava. No, jo venia de camp i sabia més avant que el que era, la teòrica i tal, però jo ho tenia clar. I tu, Damià? Jo no tenia feina a través de l'Ajuntament, però
Bueno, vaig començar i m'agradar, i llavors... A bord de jo. No vos penseu que això, quan fes la feina per vol, tot sigui anar, no? Clar, això és no. Dur i... Té que fotre's aquí... Vols que tu i aquí ja vale molt de dir, ho deix, o m'agrada. O sigui, si t'agrada seguiràs, i si no t'agrada com qui vols, que sí. Una feina dura, dius, me'n vaig escapat. Veure ara alumnes que se dediquen a això és important. Has donat l'ofici a una persona que... Has ajudat a gent. Has ajudat a qualcú, és a... A guanyar-se les sopes. Exacte. Hombre, jo els primers anys va ser quan vaig passar més gust. Perquè tots els que vaig tenir, si volien aprendre, van aprendre. Claro, que va ser el primer, se va fer dir, i que ara tens una física que està molt ben vist. Jo m'ha quedat amb això. Un dels bons records precisament de lo que ha quedat és que molts mos veiem de tant en tant encara, de tant en tant feim dinars. Hi ha gent que ja no segueix l'ofici. I així tot a vegades també comparec. Es va crear unes amistats, un bon ambient que ha durat en el temps. Que no se rompen. Aquesta escola de taller no va anar molt bé per una qüestió de que era un programa nou. I aquí és quan va entrar el Consell de Mallorca. El Consell de Mallorca, a través d'un organisme de nova creació, que era FODESMA, Foment en el Desenvolupament Econòmic i Social, va agafar aquesta escola, va assumir aquesta escola. Se van agafar margers que en sabien, però els margers que en sabien era gent major que no estava basada a formar, i hi havia un desconeixement de l'ofici i fins i tot dels elements. Llavors se va haver d'investigar i se va haver de fer una tasca de recerca i adequar-nos una mica, o adequar un poc el que era la formació. Jo vaig participar amb ells ensenyant-los a treure una pendent d'un marge, a cercar una rasant, a marcar una corba, bé, rasant en nivelletes, cosa que ja no la gent desconeixia totalment. La meva funció va ser un poc introduir noves tècniques, però que se poguessin fer d'una forma manual, sense aparells, o sigui, topografia d'aquesta del segle XIX. Jo vaig entrar a fer feina al Consell Insular l'any 91, però com a dissenyador no tenia les tasques massa ben assimilades del que havia de fer i me vaig topar que podia, després de veure la feina que s'estava fent a les escoles taller, vaig cercar un racó per treure profit de lo que s'estava fent dins cada escola taller. Varen proposar fer una exposició dins Balear per mostrar tota la feina que se fa en aquesta escola. I varen dar a conèixer, obrir els ulls a la gent, que clar, a part de margers, tenien uns altres, podien fer element de construcció. La gent se va sensibilitzar més en el que era la pedra i el que hi havia i el que se podia arribar a fer amb ella i el caràcter ornamental que podia dur i que la gent s'hi fixés més. I també dar classes de dibuix en aquests mateixos margers per donar-los una part teòrica que s'entrassin en compte que havia de tenir una mica de fondo, ensenyar a fer plantilles, com podia ser. De tot d'una, quan ens trobàvem asseguts a una aula, ja se trobaven un poc ofegats, ja se trobaven com si anessin a escola. Però en el final vam arribar a comprendre que feia falta coordinar una cosa amb l'altra. Quan va acabar aquesta formació, la demanda de l'ofici dels margers no era elevada, no hi havia demanda. Ens trobàvem que els margers no tenien... Teníem molt poca possibilitat d'inserció laboral. Llavors, el Consell va començar amb un projecte de restauració de camins, finançat amb fons que no eren del Consell, i això és una de les característiques que sempre ha tingut els projectes del Consell relacionats amb Supredensac, aconseguir finançament que ve d'altres entitats. Soy Javier, me formé en la Escuela Taller Bernat de Allá de Margers en el año 95 y luego pues me dio la oportunidad de pasar a formar parte de las brigadas del Consell y nada, y me he dedicado en el Consell a restaurar pues caminos, a abrir caminos y he estado pues por ejemplo en la restauración del camino de Escorreu, en Esporlas, en las vueltas de Galileu estuve al principio
en la casa de Neu, en Galileu, y bueno, pues por Sóller, hemos hecho muchas actuaciones en el Barran de Viñadàs, en Bonaluig. Soc en Jesús, me vaig formar a l'Escola Taller Serra Tramuntana l'any 98 i després, en acabar, me van donar l'oportunitat de continuar dintre de les brigades del Consell de Mallorca. Vaig dir que sí, era una oportunitat per poder desenvolupar una mica el que havíem après allà on jo volia, que era la Serra Tramuntana, la natura, i bàsicament des d'allà pues, m'he dedicat dintre del Consell a arreglar camins, marjades i desenvolupar tot això que realment volia fer i m'agrada. Jo som Antoni Coll, també vaig començar l'escola taller en el 93-94. Va ser un moment de la meva vida que havia acabat els estudis, no sabia què estudiar i vaig descobrir la problemàtica que hi havia, que faltava en Margera, a la Serra Tramuntana, i vaig començar una escola taller, com dic, fins que quan vaig acabar vaig tenir l'oportunitat de poder passar les brigades. És realment una cosa que m'un molt, perquè jo venc de sa, he estat excursionista durant tota la meva vida i aquí a la serra pues, m'he trobat en el meu lloc i sempre he estat molt bé. Després també la gent, és una feina que és molt agraïda, perquè la gent sempre que mos veu mos dona una hora bona de com ho feim, de com mos queda, perquè nosaltres pues, realment empleem la tècnica, la pedra en sec, 100%, vull dir, nosaltres, a part d'una petita oruga que mos ajuda a moure les pedres, tot ho feim a mà i com se feia antigament durant tot el temps, perquè és una feina que jo, evidentment, ja li estic mostrant al meu fill i el meu fill li podrà mostrar els seus. Vull dir, és una feina perpètua que dura molts anys i molt, molt. Inicialment no sabíem, l'objectiu era restaurar patrimoni, no teníem un objectiu més enllà d'això, però a partir d'aquí sortiren altres iniciatives com pugui ser la senyalització i la idea de la creació d'una ruta de prensa, que és el que ha anat, diríem, la iniciativa més important. La ruta de Pedra en la cosa d'intensa senderista, que és la cosa necessària de la muntanya des del Port d'Enlats fins al Far de Formentor. Una vegada se completi tot el projecte, disposaran de més de 300 quilòmetres i un total de 9 refugis. És una ruta que utilitza totes les fonts que hi ha a la serra de Tramuntana, que és el patrimoni de Pedra en Sec, i que nosaltres poden promocionar gràcies a que tenim totes les brigades de mariers que des de fa tant anys fan feina en el Consell i que permeten la rehabilitació dels camins, la cooperació de camins històrics i que antigament eren vies de comunicació. El disparar d'aquestes brigades també ens ha permès no només els camins, sinó també la restauració de tot un patrimoni vinculat a la serra i a la pedra en sec, com puguin ser cases de neu, barraques... Això no va ser tot, no va ser tot perquè com que hi havia un desconeixement de l'ofici, se va haver de dur, com he dit abans, una tasca d'investigació. Això va ser important. Va ser important, sobretot en tema de camins, una catalogació de camins, una feina que encara dura i que no just... va començar com una cosa, la catalogació dels camins de muntanya, i després s'ha estès a tota l'illa de Mallorca. La catalogació de camins és un servei que el Consell de Mallorca ofereix des de fa molts anys en els ajuntaments i consisteix en recollir tota la informació sobre titularitat, sobre aspectes patrimonials i aspectes tècnics dels camins per fer un inventari de tots els camins del terme municipal. Des de que han començat aquesta feina s'han catalogat més de 3.000 camins en els 34 municipis que s'han fet fins en el moment, i d'aquests n'hi ha més de 600 que tenen interès constructiu. La feina consisteix, comença amb una recerca de la documentació arxivística, bibliogràfica i cartogràfica. Se fa també un recorregut dels camins per veure quines característiques tenen. Després hi ha una feina a l'oficina on se van digitalitzant els camins, se mira, se fa la fitxa i després se mira, se fan mapes també individualitzats i en general dels camins que s'han localitzat. La feina d'aquesta de camp consistia en fer unes fitxes
i un model on nosaltres anàvem posant els tipus de construccions que trobàvem, així com estaven distribuïdes les marjades depenent del terreny i els elements importants que veiem en aquests camps. També el que veiem era l'estat de conservació en respecte als temps que feia que s'havia abandonat i en respecte a la litologia dels terrenys. Una de les primeres sorpreses va ser veure la quantitat de camp marjat que hi havia. Va sortir que quasi un 25% de la serra estava marjada. Però m'ha dit que hi havia 20.000 quilòmetres lineals de marjades. Per l'altra banda, el que vàrem constatar en l'estudi va ser que no es marjar, el fet de fer marjades, no és la mateixa solució a tots els tipus de terrenys, sinó que són distintes tipologies per poder fer una catalogació arquitectònica de la pedra en sec que de tot l'espai marjat. També una caire important de l'estudi va ser enfocar-lo des d'un punt de vista patrimonial, no només arquitectònicament, com a construccions, sinó de l'entorn. Però, a més, és un element molt important en vistes a l'estudi i conservació de la biodiversitat. No només per lo que se sembrava, sinó perquè a l'espai on se va marjar, on hi ha les marjades, doncs, ahí conviuen plantes silvestres, animals que cerquen refugi en aquestes parets seques, en aquestes terrasses. A part de tot el treball de catalogació, de recerca que s'ha fet sobre el patrimoni de pedra en sec, hi ha també un vessant molt important que ha estat la cooperació europea i internacional que han fet gràcies al patrimoni de pedra en sec. Els inicis varen ser un congrés internacional que vàrem organitzar aquí a Palma sobre patrimoni de pedra en sec l'any 1994. Això ens va ajudar a establir tota una sèrie de contactes amb experts i institucions interessades en el patrimoni de pedra en sec o que ja duien uns anys de recerca i d'estudi sobre aquest tema. A partir d'aquí varen començar a treballar projectes europeus. Eren convocatòries de programes de la Comissió Europea, de diferent tipologia, alguns estaven enfocats a temes de medi ambient, altres a temes de patrimoni cultural o de desenvolupament local. Un dels projectes que més ens ha marcat ha estat el projecte Metestone, que va ajudar a fixar, diguem, tot un estudi sobre l'ofici de marger, la tècnica de construcció, els tipus d'eines, i tot això ha ajudat moltíssim a desenvolupar les escoles, tallers i altres iniciatives. Més o manco hem treballat a una vintena de projectes i tots ells ens han ajudat a millorar la nostra feina i també a la vegada a conèixer experiències d'altres regions europees que han enriquit la nostra feina. Diguem que el colofó de tota aquesta cooperació en aquest moment és l'elaboració, la creació d'un itinerari cultural europeu de patrimoni de pedra en sec. Una altra de les coses que se va fer era m'on adonar en compte de que clar, hi havia autèntics monuments de pedra en sec. Era el cas del Barranc de Mirall. Llavors aquí sorgeix les iniciatives del Consell de protecció d'aquest patrimoni. Una protecció d'aquest patrimoni que ja està assumida fins i tot pel Pla Territorial de Mallorca. La professió de marger avui dia té una manca de reconeixement oficial. I a més, per poder posar en marxa accions formatives, és necessària l'existència de lo que es coneix com qualificació professional de marger constructor de pedra en sec. Des del primer moment, el Consell de Mallorca va impulsar la creació d'aquesta qualificació i ara mateix forma part d'un grup de treball que hi està fent feina. Una vegada dissenyada i validada aquesta qualificació, es podrà crear el certificat de professionalitat i aquestes són unes passes decisives pel futur de l'ofici, ja que per una banda permetran tornar a posar en marxa accions formatives, aquesta vegada homologades, permetran obtenir una titulació oficial, com és el certificat de professionalitat, tant per la gent
que participa en les noves formacions com pels margers inactius a través del sistema de validació de l'experiència. Tot això contribuirà a assegurar el reconeixement professional de l'ofici dels professionals. Paral·lelament, el Consell de Mallorca forma part d'una candidatura internacional que cerca la inclusió de la tècnica de pedra en sec en la llista del patrimoni cultural immaterial de la humanitat davant l'UNESCO, amb altres països. I una de les accions que s'han fet és declarar, a nivell regional, és declarar la tècnica de pedra en sec bé d'interès cultural a instàncies del Consell de Mallorca. Són 30 anys de feina, de relació del Consell de Mallorca amb un ofici, l'ofici de marger, i amb una tècnica, la tècnica de pedra en sec. Una feina, hi ha molta feina feta, però també molta feina a fer i moltes perspectives de seguir treballant amb aquest tema i en sus professionals, en sa recuperació, en sa col·laboració internacional. En resum, unes perspectives importants.